dono la benvinguda als assistents a aquesta sessió de comú que ha estat degudament convocada segons els que disposen els articles 19B i 21 de l'ordenació d'organització i funcionament dels comuns del 17 de novembre del 2011. Vist que d'acord amb el previst en els articles 23.2 i 23.3 de la mateixa ordenació per part dels honorables consellers no s'ha presentat cap pregunta ni s'ha proposat cap assumpte per incloure en aquest ordre del dia dins del termini establert, procedeixo a iniciar la sessió. Excuso a l'honorable senyor Jordi Cabanes per motius personals. Senyora secretària, pot passar a donar lectura a l'ordre del dia, sisplau. L'ordre del dia és el següent. Primer, presa de jurament o promesa com a conseller del Comú d'Andorra la Vella del senyor Eduard Andueza Torres, proclamat elegit per aquest càrrec per decret del cap de govern del 22 de gener del 2015. Punt número 2. Elecció de càrrec de cònsol major i presa de jurament o promesa. Punt número 3. Elecció del càrrec de cònsol menor i presa de jurament o promesa. Punt número 4. Elecció del càrrec de conseller major i presa de jurament o promesa. Punt número 5. Elecció del càrrec de conseller menor i presa de jurament o promesa. Punt número 6. Estudi aprovació, si escau, de la proposta de modificació del decret del 9 de l'1 del 2012 denominament de la Junta de Govern i Delegació de Competències. Punt número 7. Estudi aprovació, si escau, de la proposta de modificació del decret del 9 de l'1 del 2012 de creació i delegació de les conselleries del Comú d'Andorra la Vella. Punt número 8. Estudi aprovació, si escau, de la proposta de modificació de les comissions. Punt número 9. Estudi aprovació, si escau, de la proposta de modificació del decret del 15 del 2 del 2013 de modificació del decret de delegació de funcions en matèria de celebració de matrimoni civil del 9 de l'1 del 2012. Punt número 10. Estudi aprovació, si escau, de la proposta de modificació de signatura autoritzada per la formalització dels pagaments. Punt número 11. Estudi aprovació, si escau, de la proposta de modificació dels càrrecs del Consell d'Administració de Jovial Eslú. Punt número 12. Estudi aprovació, si escau, de la proposta de modificació dels càrrecs del Consell d'Administració de Turecap Eslú. Punt número 13. Informació relativa al nomenament de la presidència del grup polític de CDI. Abans de donar pas al primer punt de l'ordre del dia, crec que és oportú explicar quina ha estat la situació que ens ha portat a ser avui aquí. El dia 22 de gener passat, la fins ara cònsol major d'Andorra la Vella, Maria Rosa Ferrer, va presentar la seva renúncia al càrrec. Aquesta era una condició necessària per poder concórrer les properes eleccions al Consell General. La senyora Rosa Ferrer formarà part de la candidatura parroquial juntament amb el senyor Jordi Cinca, en una coalició entre Demòcrates per Andorra i Coalició d'Independents per Andorra la Vella. La seva decisió no va ser tant una opció personal, sinó la voluntat de presentar una candidatura forta per a la parròquia d'Andorra la Vella, la capital del país, tot assumint la proposta que se li va fer d'incorporar-se a la candidatura. Ja fa un temps que la relació entre els grups d'ADA i CDI al Comú d'Andorra la Vella es fonamenta en un esperit de col·laboració, en el treball conjunt de propostes i la recerca de consensos. Així volem tirar endavant un projecte de parròquia, on ens uneixen moltes més coses que no pas la que ens separen. Aquesta col·laboració es visualitza ben clarament a l'hora d'aprovar els pressupostos, que són la principal eina política de la gestió del comú. Amb aquest anàlisi veiem que també compartim criteris sobre l'obertura econòmica, la fiscalitat, els convenis de no doble imposició, el respecte per l'estat del benestar, la llei de serveis socials i sociosanitaris, i moltes coses més. En definitiva, compartim la visió d'una Andorra oberta al món, amb una visió moderna i sostenible de l'Estat, sempre en benefici de la ciutadania. És per això que CDI i DA decideixin compartir projecte i anar junts a les properes eleccions generals i a les comunals que celebraran a final d'any. Creiem que és el moment s'ho val, que estem fent un país modern i que ha arribat l'hora de remar tots en la mateixa direcció. No només per nosaltres, sinó i sobretot per les generacions futures. He volgut fer aquesta aclaració perquè tots els ciutadans puguin entendre l'acte que estem fent en aquests moments i la manera que ho farem. Ja sense més dilació passarem al primer punt de l'ordre del dia. Presa de jurament o promesa del càrrec de conseller de Comú per part del senyor Eduard Andueza Torres. Vista la carta del 22 de gener del 2015, mitjançant la qual la senyora Maria Rosa Ferrer Ubiols
va comunicar de forma oficial la seva renúncia als càrrecs de cònsol major i consellera de Comú, vist el decret de govern del proppassat 22 de gener i d'acord amb el que estableix l'article 64 del text refós de la llei qualificada del règim electoral i del referèndum, el senyor Eduard Andueza Torres, candidat següent de la candidatura a Coalició d'Independents per Andorra la Vella, va ser proclamat elegit pel càrrec de conseller de Comú en substitució de la senyora Maria Rosa Ferriu Viols. Per tot l'exposat, prego al senyor Eduard Andueza Torres que es personi davant aquest ple per procedir a l'acte de jurament o promesa. Senyor. Senyor Andueza, voleu ocupar el vostre lloc, Consell? Gràcies. Segon punt. Elecció del càrrec de cònsol major i presa de jurament o promesa. Senyora secretària, podeu donar lectura a l'article que recula el procediment establert en el text refós de la llei qualificada del règim electoral i del referèndum, així com l'article 7 de l'ordinació d'organització i funcionament dels comuns, sisplau? Sí, llei qualificada del règim electoral i del referèndum. Article 64.4. El cònsol major o el cònsol menor poden presentar de forma irrevocable la dimissió del seu càrrec passant a ser membres del Consell de Comú. La seva substitució s'efectuarà per mitjà del mateix sistema en què van ser elegits i haurà de tenir lloc durant els 15 dies naturals següents a la presentació de la seva dimissió. L'ordinació d'organització i funcionament dels comuns, en el seu apartat, article 7.2, diu: el candidat ha de ser presentat per un mínim de 2 consellers. L'elecció recau en el conseller que obtingui el major nombre de vots dins del Consell. En cas d'empat, resta elegit aquell que pertany a la candidatura més votada en les eleccions comunals, tenint preferència el candidat que hagi ocupat el número d'ordre superior dins la candidatura. Conforme a aquest procediment, demano al grup polític de Coalició d'Independents per Andorra la Vella la presentació del seu candidat. Dono la paraula al senyor Marc Pons. Sí, en nom de Coalició d'Independents per Andorra la Vella, tant l'honorable senyora Maria Carmenín com l'honorable senyor Eduard Andueza, presentem com a candidat a cònsol major l'honorable senyor Jordi Ramon Minguillón Capdevila. Gràcies, senyor Pons. La resta de grups polítics integrant del Consell del Comú presenta algun candidat pel grup polític de DEA més independents, senyor Torralba. Gràcies, senyor cònsol. El grup de DEA no presenta cònsol propi, sinó que dona tot el suport a la candidatura del senyor Minguillón. Gràcies, senyor Torralba. Pel grup mixte, senyora Carmona, teniu la paraula. Gràcies, senyor Minguillón. Pel grup mixt representant PS més independents més SDP no presentem cap candidat. Si la matemàtica no ens erra, em sembla que tampoc resultaria oportú fer-ho. El posicionament de cadascú, nosaltres com a representant, consellera representant de PS més independents, doncs ens abstindrem. No sé si és el moment de la votació o serà en un altre moment, vist doncs que el senyor Torralba doncs ha de fer el seu posicionament, doncs nosaltres ens abstindrem doncs el que és a l'elecció doncs del candidat doncs que presenti en aquest cas CD. Gràcies,
senyor Miguillo. Gràcies, senyora Carmona. Senyor... Doncs, seguint el procés, procedirem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Senyora secretària? Són 9 vots a favor, 0 en contra i 2 abstencions. Per majoria del ple es declara elegit pel càrrec de cònsol major el senyor Jordi Ramon Minguillón Capdevila, el qual prestarà jurament o promesa del càrrec davant el senyor Eron Estany Vidal, conseller major. Jordi Ramon Minguillón Capdevila, que heu estat proclamat elegit com a cònsol major per la parròquia d'Andorra la Vella. Jureu o prometeu acatar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, respectar i observar la resta d'ordenament jurídic? Ho prometo. Si així ho feu, bon Andorra seu. Tercer punt, elecció del càrrec de cònsol menor i presa de jurament o promesa. D'acord amb l'article 8 de l'Ordenació d'Organització i Funcionament dels Comuns, demano al grup polític de Coalició d'Independents per Andorra la Vella la presentació del seu candidat a cònsol major. Cònsol menor. Dono la paraula a la senyora Maica Nin. En nom de la Coalició d'Independents per Andorra la Vella, l'honorable senyor Marc Pons, l'honorable Eduard Andueza i jo mateixa presentem com a candidat a cònsol menor el senyor Eron Estany Vidal. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Nin. La resta de grups polítics integrants del Consell de Comú presenten algun candidat pel grup polític de DEA més independent, senyor Dodalba. Gràcies, senyor cònsol. Nosaltres, confiantòriament, evidentment, no presentem candidats, sinó que donarem tot el nostre suport al senyor Estany. Gràcies, senyor Dodalba. Per al grup mix, senyora Carmona. Gràcies, senyor cònsol. El mateix, per coherència amb el que hem exposat abans, el nostre posicionament doncs, serà d'abstenció també en aquest cas. No tenim cap. Gràcies, senyora Carmona. Passem, doncs, a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Senyora secretària, sisplau. 9 vots a favor, 0 en contra i 2 abstencions. Per majoria del ple es declara elegit pel càrrec de cònsol menor el senyor Eron Estany Vidal, el qual prestarà jurament o promesa del càrrec davant el senyor Jordi Ramon Minguillón, cònsol major. Eron Estany Vidal, que heu estat proclamat elegit com a cònsol menor per la parròquia d'Andorra la Vella, jureu o prometeu acatar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, respectar i observar la resta d'ordenament jurídic? Si així ho feu, bon andorrà sereu.
Punt quart. Elecció del càrrec de conseller major i presa de jurament o promesa. Seguint el mateix procediment establert a l'esmentada ordinació, demano al grup polític de Coalició d'Independents per Andorra la Vella la presentació del seu candidat a consellera major. Dono la paraula al senyor Eduard Andueza. Gràcies, senyor cònsol. En nom de Coalició d'Independents per Andorra la Vella, l'honorable senyor Marc Pons, l'honorable Maria Carme Nin i jo mateix presentem com a candidata a consellera major a la senyora Meritxell Rabadà Duque. Gràcies. Gràcies, senyor Andueza. La resta de grups polítics integrant del Consell de Comú presenten algun candidat. Pel grup polític d'ADA més independent, senyor Torralba. Gràcies, senyor cònsol. Nosaltres, evidentment, com hem continuat, tenim tot el nostre suport. Gràcies. Gràcies, senyor Torralba. Pel grup mixt, senyora Carmona. Sí, no presentem cap candidat, ben entès. Gràcies, senyor cònsol. Gràcies, senyora Carmona. Així doncs, procedim a la votació. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Senyora secretària, si us plau, el resultat. 9 vots a favor, 0 vots en contra i 2 abstencions. Per majoria del ple es declara elegida pel càrrec de consellera major a la senyora Meritxell Rabadà Duque, la qual prestarà jurament o promesa del càrrec davant el senyor Jordi Ramon Minguillón Capdevila, cònsol major. Vos, Meritxell Rabadà Duque, que heu estat proclamat elegida com a consellera major per la parròquia Andorra la Vella, jureu o prometeu acatar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, respectar i observar la resta de l'ordenament jurídic? Si així ho feu, bona andorrana sereu. Cinquè punt, elecció del càrrec de conseller menor i presa de jurament o promesa. Seguint el mateix procediment de l'esmentada ordinació, sol·licito al grup de Coalició per Independents Andorra la Vella la presentació del seu candidat, senyor Pont. Gràcies, senyor Conte. En nom de la Coalició d'Independents per Andorra la Vella, tant l'honorable senyora Mari Carmen Nin com l'honorable senyor Eduard Andueza, presentem com a candidat a conseller menor al senyor Manuel Valmiguez. Gràcies, senyor cònsol. Gràcies, senyor Pons. Pel grup polític d'ADA més independent, senyor Torralba. Gràcies, senyor cònsol. No presentem candidat i donem el nostre suport, senyor Val. Gràcies, senyor cònsol. Gràcies, senyor Torralba. Pel grup mixt, senyora Carmona. Gràcies, senyor cònsol. Tampoc presentem cap candidat. Gràcies, senyora Carmona. Procedirem, doncs, a la votació pel càrrec de cònsol menor, de conseller menor. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Senyora secretària. 9 vots a favor, 0 vots en contra i 2 abstencions. Per majoria del ple es declara elegit pel càrrec de conseller menor el senyor Manel Valmíguez, el qual prestarà jurament o promesa del càrrec davant el senyor Jordi Ramon Minguillón Capdevila, cònsol major. Vos, Manel Valmíguez, que heu estat proclamat elegit com a conseller menor per la parròquia d'Andorra la Vella.
Jureu o prometeu acatar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, respectar i observar la resta de l'ordenament jurídic? Ho prometo. Si així ho feu, bona Andorra sereu. Si arribat a aquest punt, farem 10 segons per retirar la Constitució del Sant Crist i les capes, els venedors, sisplau. I procedirem a continuar el Consell de Comú. Sisè. Estudi i aprovació, si s'escau, de la proposta de modificació del decret de 9/1/2012 de nomenament de la Junta de Govern i delegació de competències. D'acord amb el que estableix l'article 9 relatiu a la forma de delegació d'atribució de competències a la Junta de Govern i l'article 11 de l'ordinació d'organització i funcionament dels comuns que diu: la Junta de Govern es composa com a mínim pels cònsols major i menor, pels consellers major, menor, aquesta queda formada com segueix. Honorable senyor Jordi Ramon Minguillón Capdevila, cònsol major. Honorable senyor Eron Estany Vidal, cònsol menor. Honorable senyora Meritxell Rabarà Duque, consellera major. Honorable senyor Manel Val Míguez, conseller menor. Així mateix informo que els honorables senyors consellers Carles Torralba Masip i Maria Neus Ferrer Canelles s'integraran a la majoria comunal, participant a les reunions de Junta Majoria, tot mantenint el seu grup polític, tal i com disposa l'article 31 de l'ordinació d'organització i funcionament dels comuns. Pel que fa a les competències de la Junta de Govern, són les establertes a l'article 12 de la mateixa ordinació i d'acord amb el que disposa l'article 9, que tracta sobre les competències delegables del Consell de Comú. Perdó. Les competències delegades a la Junta de Govern són les següents. A. La resolució de totes les sol·licituds presentades relatives al Departament d'Administració i al Servei de Circulació Comunal i aquelles susceptibles de meritament d'algun tribut o preu públic. B. L'adopció dels acords de liquidació tributària previstos per la normativa vigent. C. Les contractacions administratives de tota mena quan el seu import no superi 75.000 euros. D. Les autoritzacions per l'ocupació del domini públic. E. La interposició d'accions davant el Tribunal Constitucional. F. L'exercici d'accions judicials i administratives i la defensa del comú en matèries de competència del Consell. G. La resolució de procediments sancionadors, inclosos els relatius a urbanisme i tributs. H. Les resolucions en matèria de personal propi del comú, inclosa la convocatòria de concursos públics i la resolució de procediments sancionadors. I. Les llicències i les autoritzacions en matèria d'urbanisme i d'activitats comercials, empresarials i professionals o altres exigides per la legislació vigent. J. La regulació i les resolucions relatives a la gestió ordinària del cens de població comunal i del cens electoral. K. La regulació i les resolucions relatives al cadastre i als registres immobiliaris. I. L. Perdó. L'otorgament de subvencions. M. Tot el que afecti al funcionament administratiu del comú a nivell d'horaris, festes i obertura al públic. N. Acordar les operacions pressupostàries necessàries, ampliacions de partides, transferències de crèdit de despesa corrent,
obertura de noves partides pressupostàries, o les altres competències que expressament li atribueixin les lleis i les que la legislació assigna al comú i no adjudica cap altre òrgan comunal. Alguna intervenció? Procedim, doncs, a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Senyora secretària? 9 vots a favor, 0 en contra, 2 abstencions. Queda aprovat aquest punt per majoria, per la totalitat de vots mencionats anteriorment. Punt 7è. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de modificació del decret del 9/1/2012 de creació i delegació de conselleries. Vist que el Consell de Comú del 9/1/2012 va aprovar les actuals conselleries existents al Comú d'Andorra la Vella, es procedeix a la proposta de creació, modificació i delegació de les conselleries següents. La creació de la Conselleria d'Aparcaments i com a conseller delegat l'honorable senyor Eduard Andueza Torres, amb les competències d'aparcaments i de parc mòbil. Delegar a l'honorable senyora Maria Neus Ferrer Canelles la Conselleria de Social, amb les competències dels serveis de gent gran, atenció social i infància. Així mateix, es faculta la Conselleria de Finances i Comptabilitat per realitzar les adaptacions pressupostàries necessàries per donar compliment a allò que s'estableix en el decret, que es publicarà a tal efecte i a les conselleries afectades perquè ho despleguin i ho executin. Alguna intervenció? Procedirem, doncs, a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Senyora secretària, sisplau. 9 vots a favor, cap en contra i 2 abstencions. S'aprova la proposta per majoria del ple. Punt 8è. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de modificació de les comissions. Vist el punt aprovat anteriorment, cal ara nomenar els membres de les comissions corresponents a la Conselleria d'Aparcaments i a la Conselleria Social, que queden de la manera següent. Comissió de Social. Està composada pels honorables senyors Maria Neus Ferrer Canelles, Meritxell Rabadà Duque, Manel Val Míguez, Eduard Andueza Torres i Maria Dolors Camona Filella. Comissió d'Aparcaments. Està composada pels honorables senyors Eduard Andueza Torres, Heron Estany Vidal, Manuel Val Míguez, Carles Torralba Massip i Josep Vila Circuns. D'acord amb el que disposa l'article 14.3 de l'ordinació d'organització i funcionament dels comuns, cada comissió ha d'elegir un president que donarà compte a la Junta de Govern i al Consell de Comú de la tasca realitzada. Les comissions han d'escollir un secretari entre els tècnics de cada àrea o departament del comú que tindrà permissió la redacció de l'acte de cada sessió. Alhora, informo que el cònsol major és president de ple dret de les comissions. Un cop elegit el president de cadascuna de les comissions, tindrà lloc una reunió per establir un calendari de sessions. Fer notar aquí que la participació en aquestes comissions pels honorables senyors del grup mix ha estat consensuada amb ells abans d'aquest acte. Alguna intervenció? Doncs procedirem, doncs, a la votació. Vots a favor? Senyora secretària. 9 vots a favor, cap en contra. Perdó. Tots a favor. Ah, tots a favor. S'aprova la proposta per unanimitat del ple. Punt 9è. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de modificació del decret del 15/2/2013 de modificació del decret de delegació de funcions en matèria de celebració de matrimoni civil del 9/1/2012. L'article 32.2 de la Llei Qualificada del Matrimoni, del 30 de juny de 1995, estableix que qui té la potestat per celebrar el matrimoni civil és el cònsol major, però que aquest pot delegar aquestes funcions en els membres de la corporació. Per aquest motiu es proposa aprovar el decret per al qual el cònsol major delega a tots els membres de la corporació l'acte de celebració del matrimoni civil. Alguna intervenció? Entenc així que s'aprova per unanimitat. La secretària. Queda aprovada la proposta per unanimitat. Punt desè. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de modificació de signatura utilitzada per la formalització dels pagaments. D'acord amb l'ordinació de pressupost comunal per l'exercici 2015,
en el seu article 11.5, estan facultats per la formalització dels pagaments mitjançant signatura dels documents escaients els cònsuls, el conseller delegat de Finances i un conseller delegat que determinarà la Junta de Govern, essent com a mínim necessària dues de les quatre signatures i obligatòriament la signatura de la consellera delegada de Finances o d'un cònsul, actuant en substitució del primer. Per tant, la proposta és que per a la delegació de signatures fins a la final de mandat, per efectuar els pagaments siguin facultats els cònsuls major i menor, la consellera delegada de Finances i la consellera major, sent imprescindible que figuri sempre la signatura de dos d'aquests quatre honorables consellers. Alguna intervenció? Entenem que s'aprova per unanimitat. Senyora secretària. S'aprova la proposta per unanimitat del ple. Punt 11. Estudi i aprovació fiscal de la proposta de modificació dels càrrecs del Consell d'Administració de Juvial Eslu. La secretària general farà lectura a l'article 26 dels Estatuts de la Societat Joves i Vivenda Alternativa Eslu, també dita Juvial Eslu. Senyora secretària. Article 26. Consell d'Administració. La societat serà regida, representada i administrada per un Consell d'Administració compost de 3 membres com a mínim. No serà necessària la condició de soci per ser membre del Consell d'Administració de la societat. Vist els canvis que hi ha hagut amb els diferents càrrecs i la corporació, es procedeix mitjançant aquesta proposta a modificar els càrrecs que formaran part del Consell d'Administració de Juvial Eslu, que són els següents. L'honorable senyor Jordi Ramon Minguillón Capdevila, cònsul major, com a president. L'honorable senyor Heron Estany Vidal, cònsul menor, com a vicepresident. L'honorable senyor Marc Pons Martell, conseller delegat de Joventut, Esports i Noves Tecnologies, com a secretari. L'honorable senyora Maria Neus Ferrer Canelles, consellera delegada de Social, com a vocal. I l'honorable senyor Vila Circuns, Josep Vila Circuns, com a vocal. Alguna intervenció? Entenem que s'aprova per unanimitat. Senyora secretària, procedeixi. S'aprova la proposta per unanimitat del ple. Punt 12. Estudi i aprovació, si escau, de la proposta de modificació dels càrrecs del Consell d'Administració de Turecap Eslu. Igual que en el punt anterior, els membres que formaran part del Consell d'Administració de Turecap Eslu són els següents. L'honorable senyor Jordi Ramon Minguillón Capdevila, cònsul major, com a president. L'honorable senyor Heron Estany Vidal, cònsul menor, com a vicepresident. Antoni Riestra González de Ubieta, secretari no conseller. Eva Roma Llobet, vicesecretària no consellera. L'honorable senyora Maria Neus Ferrer Canelles, consellera delegada de Social, vocal. L'honorable senyor Eduard Andueza Torres, conseller delegat d'Aparcaments, vocal. I l'honorable senyora Maria Dolors Carmona Filella, consellera, vocal. Alguna intervenció? Entenem també que s'aprova per unanimitat. Senyora secretària. S'aprova la proposta per unanimitat del ple. Punt 13. Informació relativa al nomenament de la presidència del grup polític de CDI. Vist el que disposa l'article 31.2 de l'Ordenació d'Organització i Funcionament dels Comuns, que diu: els grups polítics nomenen un president i comuniquen aquesta decisió al cònsul major. Informo al ple que el grup polític Coalició d'Independents per Andorra la Vella m'ha nomenat president d'aquest grup. Ara, abans de tancar aquest acte tan solemne i emotiu, voldria adreçar unes paraules d'homenatge a la meva predecessora, la Rosa Ferrer. Les vull pronunciar sense protocols, sense formulismes, des del cor. Sé que seran compartides pels meus companys, per tots els que hem tingut el privilegi d'haver pogut treballar al seu costat. Des dels càrrecs i responsabilitats diversos, fins i tot també des de la discrepància política. Els més de 7 anys que la Rosa ha dedicat al comú han estat molt intensos, certament complicats. Estem travessant un període ingrat que ens ha exigit un esforç suplementari i una capacitat de lideratge i de teixir complicitat superior. En els moments de dificultat és quan s'ha de demostrar les habilitats i el caràcter de cadascú. I en aquest context és en el que la Rosa ha desplegat durant el període del seu consolat la seva vocació de servei, el seu vincle insubornable amb la parròquia i amb tots els seus ciutadans. La Rosa és una treballadora incansable. És capaç d'aguantar hores i hores de reunions, de diàleg, de debats, sempre la porta oberta a tothom. Una institució complexa i polièdrica com és el comú té molts fronts oberts, i la Rosa ha tingut sempre una visió de conjunt,
una capacitat envejable de veure els arbres i al mateix temps el bosc que el formen. Em podria estendre molta estona fent una enumeració de les seves qualitats. Tots els que hem tingut l'oportunitat de treballar al seu costat m'entendreu i podreu completar aquest esbós que he fet. Però he dit que volia ser breu i sintètic. Només vull donar les gràcies per tots aquests anys de dedicació intensíssima al Comú d'Andorra la Vella. Sap que la trobarem a faltar, que ja la trobem a faltar, però també sap que contem amb ella i que ella pot comptar amb nosaltres. Voldria acabar desitjant-li moltíssima sort i encert en els seus nous reptes que, valenta, de mena com és, està encarant. Estic convençut que des d'allà on el destí ens la situï, continuarem treballant tots plegats pel bé de la parròquia d'Andorra la Vella i de tot el país. Moltes gràcies per la teva amistat i pel teu compromís, Rosa. I ja, sense res més, donem per tancat aquest Consell de Comú del dia d'avui. Moltes gràcies a tothom per l'assistència i fins a la propera.